Ben trobats a 100 Units a Europa. El que vaig explicar-los no està protegit per cap secret. No hi ha cap confidencialitat. I forma part de la nostra acció de lobby a favor dels interins i les interines. El passat 14 d'octubre de 2021, a les 12 del matí, cara a cara i en privat, vam tenir una reunió amb el president del Comitè Judicial Affairs del Parlament Europeu. El personatge és eurodiputat espanyol del partit Ciutadans. I precisament per la seva especial fòbia a tot el que és català, no hi vaig assistir personalment. Va ser en José María, el nostre soci resident a Brussel·les, nascut i establert a Madrid, castellà vell, de 17 generacions, per lo menys. La reunió a la seva oficina va ser llarga i molt completa. Es va tenir oportunitat de presentar-li el problema i parlar-li de les víctimes, posant l'accent que la majoria de les víctimes són dones i nens, les famílies dels interins i les interines. Des del primer moment va intentar, veient que no ens conformàvem amb unes paraules pietoses, va intentar tirar pilotes fora. Primer ens va respondre que l'Europarlament no podia fer res i li vàrem aclarir que sí, que pot fer el Parlament Europeu moltes coses. Després, que ens dirigíssim al Tribunal de Justícia i li recordàrem les limitacions que tenim els ciutadans per accedir al TJUE. I quan va insistir més, li vam explicar que els dos únics camins són els recursos de nul·litat i d'incompliment, amb dos recursos molt limitats. Ja molest, ens va dir que anéssim al defensor del poble, però és que els defensors del poble no afronten investigacions sobre qüestions judicials, ni la de Brussel·les ni el de Madrid. Després, que el tema dels interins i les víctimes era un assumpte que calia resoldre internament dins d'Espanya. Se li va explicar que abans de ser on érem, ja ho hem intentat tot. I que, de fet, el cas dels interins, hi ha 3 sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que a Espanya estan sent menyspreades i que ara, per guanyar temps i seguir maltractant a les seves víctimes, s'havien tret de la màniga una qüestió prejudicial. Cosa que, curiosament, coneixia perfectament. Després, que ens anéssim a la premsa i se li va explicar que la premsa espanyola, llevat d'alguna excepció, no s'atreveix a ficar-se amb els jutges, ni amb el poder. Després de tot això, ens va replicar que la qüestió era veritablement una qüestió d'estat i que podria ser gravíssima per Espanya. Vàrem insistir que per a les víctimes dels disbarats que representàvem és una qüestió de família i que certament poder donar de menjar als nostres fills és molt més important per a nosaltres que aquestes qüestions d'estat. Un estat que a les víctimes només ens ha donat puntades de peu al cul. Vam fer servir aquests termes. I que si Espanya ho veia com gravíssim, que ja sabien el que havien de fer, seure's i resoldre l'assumpte. Finalment, l'informàrem que estàvem contestant amb altres estats membres, buscant un estat membre que s'interessés de debò per l'assumpte. D'aquesta manera podríem anar, llavors sí, al Tribunal de Justícia de la Unió Europea de la mà d'un soci privilegiat, de manera que tindríem la seguretat de que s'obririen investigacions. Això sí que el va posar molt nerviós. Va remugar que això era una tradició a Espanya i la reunió va acabar d'una manera seca, però sempre dintre de l'eurocordialitat. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions.
Bona tarda.